Llibre dels Salms. Capítol 105, versets de l'1 al 24. Llueu el Senyor, invoqueu el seu nom, divulgueu les seves gestes entre els pobles, canteu-li, entoneu-li salms, pondereu tots els seus fets prodigiosos, glorieu-vos en el seu sant nom, exulti el cor dels qui cerquen el Senyor. Acudiu al Senyor i a la seva potència, desitgeu sempre la seva presència. Recordeu les seves meravelles que ha fet, els seus prodigis i les sentències de la seva boca, o llinatge d'Abraham, el seu servent, o fills de Jacob, els seus escollits. Ell és el Senyor, el nostre Déu, per tota la terra, els seus designis. Té present el seu pacte perpètuament, la paraula compromesa per a 1000 generacions, la que contragué amb Abraham i el seu jurament a Isaac, que deixà establerta com un estatut per Jacob, una aliança sempiterna per a Israel, dient-li: jo et donaré la terra de Canaan, el patrimoni que et pertoca. Malgrat que eren un petit nombre, ben poquets i forasters al país, i anaven errants d'un país a l'altre, d'un realme a un poble distint, no permeté que ningú els maltractés i reprengué els reis per amor d'ells. No toqueu pas els meus ungits, ni maltracteu els meus profetes. Després cridà la fam sobre el país, es trencà el seu sosteniment, però disposà un davanter per ells, Josep, que fou venut com un esclau. Els seus peus suportaren els grillons i al seu coll la fermava el ferro, fins que s'acomplí la seva predicció i la paraula del Senyor l'acredità. El rei el va fer deslligar, el dominador dels pobles el deixà lliure. El designà regidor de la seva casa i administrador de tot el seu domini, perquè subjectés els principals, com li semblés, i allí sonés sàviament els ancians. Llavors Israel emigrà a l'Egipte i Jacob s'instal·là al país de Cam. Ell augmentà el poble en gran manera i el féu més fort que els seus contraris.